I la suma de gent sempre. Dones i homes que han treballat, estimat, passat calamitats i gaudit de les coses bones de la vida. El teu poble són també les cases, els fons, els camps i els castells. Podem ballar la dansa de la vida. Ho fem amb l'alegria de festa, amb el desig de la tragèdia, per part del teu. Thank you.
l'ordre del castell es projectava terrible sobre tot el poble. Llums aquells de por i de por. Els llums de la seva localitat més gran tresor del poble. La foscor i la por són les armes del mal, del poder sense cor. Una mala vella, missió de la seva vida és capçar les famílies que sembrar el canon en el que té davant. I el temor crea desconfiança, i la desconfiança entendre la desunió de la vida.
i recuperant la línia de fer tots els camps i els torns de celebrar la unió del poble, d'oblidar el dolor i de dansar i de fer festa, de transformar l'honor en record, en record en crònica, la crònica en història i la història en llegenda. Avui, com a recordança i advertiment per al futur, convertim aquesta llegenda en dansa, la dansa de la Malavella. Yeah.